Avui fem un porc saltejat amb verdures i salsa agradolça, una versió molt peculiar del famós cerdo agridulce, però saltejat i amb unes altres verdures. Escaldem un minut la mongeta tendra perquè després al saltejar-la no ens quedi tan dura. Posem a marinar la carn, els talls de filet de porc, amb salsa de soja, el vinagre d'arròs, el sucre i la cullerada de 5 espècies xineses. Comencem els saltejats de les verdures per la albergínia japonesa tallada a rodanxes. La retirem i tot seguit saltegem l'escalunya, el gingebre fresc i la pastanaga. Finalment hi afegim la resta de verdures, l'api, el carbassó, la mongeta tendra i ara les albergínies. I a continuació saltejarem la carn i l'afegirem aquí. I en una paella a part saltegem el filet de llom marinat. I ho reunim, com dèiem, tota de la paella. Hem posat una mica de salsa, que ara faig una mica de xup-xup, i ho servim.